Per a mi educar és aprendre. Per mi educar és ensenyar, ajudar i a estimar. Educar és ensenyar les persones. Per a mi educar és respectar els companys. Educar és com confiar en els altres. Educar és formar una persona per a que tingui uns valors, una certa moral, una ètica i molt més enllà de l'aprenentatge acadèmic com les matemàtiques o el català, sinó també fer que sigui una bona persona. I fa 200 anys, un vell conegut nostre, en Marcel·lí Champagnà, va veure que aquí, en un lloc semblant a aquest, podia construir i podia fer realitat el seu somni, que era el d'ajudar les persones a ser millors. Marcel·lí, sabem prou bé que ho va aconseguir, oi? De la roca en va fer vida i va bastir un projecte que ara nosaltres doncs en som els hereus. Mireu! En troben un lloc on persones de pagès, pastors i pagesos, van aconseguir també fer créixer un poble. I ara nosaltres ens trobem en un punt molt semblant. Doncs tenim un somni com a escola que volem fer realitat. T'hi atreveixes?